El vers ens convoca amb solemnitat, sense pompa, a la manera d'Estellers. Ella tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa, ai, de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterrarem després. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parat per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunts, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. El fet més lluminós de la meva existència és haver conegut aquesta dona que encara m'acompanya, amb el seu silenci i la seva conformitat, i haver creuat amb ella els carrers de València, aquells dies de festeig i projectes que mai no s'han complit. València és molt poc més. Tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda, i estimada també. Jo t'he vist arribar, fugitiu com un bandoler, com una llebre a aquella casa, a aquells amors. Ho he sentit com un esgarrany al mateix tal del cor. Amic meu, Ovidi, germà meu, company meu de tantes nits de lluita i esperances. Jo celebre l'amic que mesurà amb versos memorables altius camins de tendresa i combat. Per tu escric el mural que voldria ésser el cant del combat i la feina. Per tu i per tots, valencians anònims. El rossinyol despert tota la nit, que cantarà la tristesa d'un poble. Que ha de pujar la senyera a la torre i ha de guanyar de forma permanent. Però el país seguirà i sortirà amb peu segur des dels fons de les coves, de murs fumats amb pintures rupestres, i tornarà, resseguint unes músiques, a ésser riu i propòsit diurn. Ací em parirem, ací estic, ací treballe i done besos, ací agonitze i ací enric, ací defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Deixa-ho anar, no et poses solemne. Deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Molt bona nit i moltes gràcies per vindre.